Hola a totes i a tots! Aquesta setmana anem a repassar els conceptes d'agut i de greu. I per això és important ficar-nos l'uniforme. Bé, jo tinc així el meu uniforme de Hogwarts de Ravenclaw, que és la millor casa de totes. Jo no vull dir res i vos ho dic tot. I el que anem a fer ara és interpretar amb la nostra varita màgica com sonen diferents sons que poden sonar agut o greu. Si no teniu varites a casa, no passa res, podeu utilitzar qualsevol llapis. Segur que la màgia funciona igual. Si vos en recordeu, un so agut és, per exemple, el so d'un gos que lladra molt xicotet, molt xicotet, molt xicotet. També el so d'un pardalet. Mickey Mouse també parla un poquet agut. Hola a todos, soy yo, Mickey Mouse. I també és un so agut quan vosaltres me demaneu moltes vegades Lucía, puc anar al bany? Lucía, puc anar al bany? Lucía, puc anar al bany? I qui també fa un so agut? La bruixa. Jo sóc una bruixa, alta i astuta, i notes agudes, marca amb la batuta. Si se'n recordeu aquest exercici el vam fer en classe, podem repetir-lo ara. Jo sóc una bruixa, alta i astuta, i notes agudes marquen la batuta. També tenim sons greus, com pot ser, per exemple, un lladrit d'un gos molt gran. Darth Vader també parla amb una veu supergreu. Yo soy tu padre. O el motor d'un cotxe. I qui parla també amb una veu molt greu? El mag, que deia: Jo sóc un mag baix i poderós, i amb la meua veu greu espante a tot el món. El diguem tots junts. Jo sóc un mag baix i poderós, i amb la meua veu greu espante a tot el món. Jo sóc una bruixa, alta i astuta, Jo sóc un mag baix i poderós, i notes agudes marquen la batuta. i amb la meua veu greu espante a tot el món. Bé, nosaltres representem normalment els sons aguts d'alt i els sons greus baix. Per a representar això vas utilitzar una ploma, però com no la tinc així vaig a fer un encanteri. Acció ploma! Bé, ja tinc així la meva ploma. Aleshores, cada vegada que la ploma estiga dalt anem a fer un so agut, i quan la ploma estiga baix farem un so greu. Si heu fixat, jo també ho he marcat en la meva varita. He alçat la varita quan he volgut fer un so agut i l'he baixat quan he volgut fer un so greu. Aleshores, anem a representar diferents encanteris utilitzant aquesta tècnica de sons aguts i greus. Per exemple, un molt fàcil és el de Lumos, que va de greu a agut. També podem representar Nox, que és l'encanteri per a poder apagar les llums. Ups, millor es torna a encendre. Ja està. Ara anem a fer l'encanteri per poder fer flotar coses, que és Wingardium Leviosa. Comença agut, baixa cap a baix, torna a pujar i baixa a baix. Agitar i golpear. El Esperirmus, que és l'encanteri per a poder repel·lir objectes, per exemple, o varites, o desarmar al teu oponent, és un poc més complicat perquè el que fa és mantindre un so i després el fa més greu. Bé, com vegeu, podem fer molts encanteris a la nostra varita que podem representar amb sons aguts i amb sons greus. Aquesta setmana vos vaig a ficar diferents tipus d'encanteris per a que vosaltres practiqueu com sonen agut i greu. Vaig a convidar a que vosaltres creeu el vostre propi encanteri. Marqueu com serà la direcció d'agut i greu, on comença i on acaba aquest encanteri, fiqueu-li un nom i digueu per a què serveix. També em podeu enviar un vídeo o una nota d'àudio interpretant-lo per a que jo pugui sentir-lo. I no puc acabar aquest vídeo sense recomanar-vos, ja que estem fent aquesta activitat vestits de Hogwarts, de Harry Potter, que
Ara quan sigueu un poquet més majors o fins i tot els que ja s'atreveu a llegir llibres un poquet més complicats, s'animeu a llegir Harry Potter. Harry Potter és dels llibres que més m'han agradat. Jo estava molt enganxada de xicoteta, continuo estant enganxada ara i m'encanten les pel·lícules, però com sempre els llibres molen molt més perquè te donen molts detalls. Així que llegiu-los. I així acabem aquest vídeo. Adeu! Nox!